Soc Paco Castelló i vinc treballant des de mitjan dels 80 dins de l'art del reciclatge. Entre altres companys, soc un dels introductors del tema del reciclatge en l'art a l'estat espanyol. La base del meu treball existeix sempre la preocupació de l'esgotament dels recursos naturals pel consumisme. Jo he treballat molts anys en una fàbrica industrial i a partir d'ahir també tinc una vessant també industrial. Que això es manifesta sempre en el meu treball. Està la part industrial i la part natural. El meu últim treball es diu Magre Meua, perquè és un treball que té a veure amb el riu Magre, que és un riu que me toca molt a prop. Passeig el terme, entonces vaig sempre per al riu i vaig ja en les antenes ficades. Les peces s'agarren del riu, de les deixalles que hi ha en el riu i de restes de poda i arbres caiguts. D'ahir treballo jo. Vaig arreplegant, vaig triant. Conceptualment tinc clar el que vull fer, però més clar tinc el que no vull fer. Jo me trobo una branca caiguda d'un arbre del riu. Entonces, aquella branca jo li veig possibilitats. De vegades, en el mateix riu, ja en una serra, pues, li dona un poc de forma, i si no, me la porto a l'estudi. L'estudi la treballa minuciosament i quan ja està, la torne al riu, la embranque, perquè la idea era embrancar l'art i la natura. Se munta el treball per grups. Per exemple, en aquest grup estan els encanyats, que són canyes, estan els embrancats, que són branques, que adjunten harmònicament l'animal, el vegetal i el mineral. I després hi ha peces més sintètiques, com puga ser el metacrilat i com puga ser altres peces plàstiques que són ja més de denúncia. Hi ha un aspecte que també és poètic. L'art del reciclatge és un art, com diguérem, sent. Als objectes li dona una segona, una tercera i fins a una quarta oportunitat. D'alguna manera el meu treball no solament és predicar. Penso que sí, que hi ha una revolució en marxa, que és una revolució ecològica, que penso que això no es va poder parar.